Llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, Fernando Pindado és una figura rellevant, molt vinculada al món associatiu en general i al veïnal en particular. Per exemple, va ser president de l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana des de 1978 fins al 81 i ha estat també vicepresident de la CONFAB des del 2012 fins al 2015. A l'àmbit professional, ha estat cap de Recursos Humans de l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs del 98 al 2004, subdirector general de Participació en l'àmbit local de la Generalitat de Catalunya del 2004 al 2012, gerent de l'Ajuntament de Premià de Mar del 2013 al 2015 i comissionat de Participació i Democràcia Activa de l'Ajuntament de Barcelona. A l'àmbit acadèmic, és autor de diferents llibres i publicacions relacionades amb la participació ciutadana i la qualitat democràtica, així com a professor de diferents màsters universitaris en assignatures sobre aquestes matèries. En aquestes càpsules, Fernando ens parlarà de la importància de la participació ciutadana per fer efectiu el sistema democràtic que s'ha d'anar construint cada dia. Ens explicarà també les diferents formes d'exercir el dret a la participació que tenim totes les persones, tant per a elecció de persones representants com per a decidir directament o per ser persones actives en la proposta, el debat o en ocasions el rebuig de determinades actuacions públiques. Anem a parlar d'aquesta última dimensió de la trinitat democràtica que us explicava, que és aquesta dimensió directa que, com recordareu, amb el triangle, aquesta trinitat que us explicava al començament, és una de les terceres potes, de la tercera dimensió, la tercera manera d'expressar la capacitat de la gent per ser un subjecte actiu i, en aquest cas, prendre decisions directes. Aquí estem parlant de l'àmbit de la política i de l'àmbit de les decisions polítiques. I aquestes decisions polítiques només les poden prendre o les persones que han estat escollides democràticament i formen part de les institucions que ens hem dotat, governs, parlaments, ajuntaments, plens municipals, alcaldes, alcaldesses, o directament la ciutadania mitjançant el seu vot, que és el que intentaré explicar ara en aquest moment. Ja hem parlat de la dimensió representativa, de la dialògica, i ara anem a parlar de la directa. En primer lloc, hem de situar de què parlem quan parlem d'aquesta dimensió directa de la democràcia o democràcia directa. Estem parlant d'un àmbit de decisió política. No estem parlant d'un àmbit de consulta. Hi ha persones, hi ha gent que consideren que poden haver referèndums consultius mitjançant els quals es demana a la gent l'opinió sobre una determinada situació. No em sembla malament, és una bona pràctica que es pregunti a la gent què en pensa d'una determinada cosa, però, diguem-ne, la consulta no és exercici de poder, la consulta és emetre opinió. I del que es tracta és de prendre decisions. Decidim quins són les persones que ens han de representar a les diferents institucions, quan posem la papereta a la urna i quan hi ha eleccions, i decidim, quan se'ns pregunta sobre una determinada matèria, i posem la papereta a la urna dient si ens agrada o no ens agrada aquesta proposta. No té sentit, és una contradicció en els seus termes, parlar de referèndum consultiu, que és justament el que tenim a l'estat espanyol. Llavors, en la meva opinió, aquí us explico que la dimensió directa de la democràcia és aquella en la que la ciutadania decideix mitjançant el seu vot, no de qualsevol altra forma, sinó mitjançant un vot directament, el vot que es va directament a la urna, no hi ha cap intermediari, sobre temes de contingut polític. I en aquest vot sobre aquest tema polític no s'estan escollint representants, s'estan prenent decisions sobre una determinada matèria. Té un caràcter decisori, es manifesta, es produeix mitjançant un vot lliure, és de llibertat absoluta, el vot és secret, ningú ha de saber que és el que he votat jo, el que he votat el meu veí, i directe, és a dir, no hi ha cap intermediari que faci la funció de passar el vot d'un lloc a un altre. I això es fa mitjançant el sufragi universal, és a dir, tota la ciutadania que està en condicions, que té la capacitat suficient per poder votar, en el cas de l'estat espanyol, majors de 18 anys, persones majors de 18 anys, són cridades a emetre el seu vot, a emetre la seva decisió sobre aquesta matèria. Això ho diferencia bastant clarament de la dimensió dialògica que us he comentat en altres sessions, en el que es tracta és de cercar arguments, opinions, i per tant la quantitat de gent que pot incorporar-se en aquests processos de debat, d'iniciativa, de
de proposta és més limitada que la del sufragi universal. Per això l'àmbit decisional en la dimensió dialògica, en la dimensió aquesta de la proposta, de l'argument, del debat, està molt més limitat perquè no hi ha representació per poder actuar de manera democràtica. O sigui, no hi ha legitimació democràtica per poder seguir actuant. Per poder entendre això, us ho he posat en anglès, ara us ho tradueixo ràpid. El sistema de democràcia directa a Suïssa, que és un dels països que des de mitjans del segle XIX funciona amb aquest sistema en concret, el senyor Borlinder, que és el que explica això, ens diu que les decisions més importants, les decisions polítiques més importants, les ha de prendre el poble. Les importants, el Parlament, i la resta, el govern. Fixeu-vos com canvia el compte respecte a la situació que coneixem a l'estat espanyol, no? És a dir, on les decisions principals són normalment dels governs, no són tan sols del Parlament. Aquí, en el nostre cas, està invertida aquesta piràmide. Amb aquesta diapositiva, després ho mireu si voleu amb més calma, com que teniu la gravació ho podeu fer, ells ens expliquen que en la seva estructura institucional el poble està dalt de tot. Quan dibuixen la seva grafia de com funciona el sistema institucional, el poble està dalt i no està baix. En el nostre sistema institucional, sovint, quan s'explica, com que la Constitució diu que la soberanía reside en el pueblo del que emanan todos los poderes del Estado, sembla que el verbo emanar és algo que va de baix a dalt. I, en realitat, el que fa el poble és tenir el poder i delegar-ho en determinades institucions, determinades persones, o decidir directament, com aquí ens explica en el cas suís. Té avantatges la democràcia directa. Un dels avantatges és que, efectivament, qui acaba prenent la decisió final és la gent. Això permet un cert control de les elits polítiques i reconeix la capacitat de la gent per ser activa en la vida política i obliga, d'alguna manera, els partits polítics a afinar les seves estratègies. Els debats absurds, les baralles absurdes que apareixen dia rere dia amb el nostre sistema polític, en el Parlament, amb els mitjans de comunicació, estarien més condicionades, serien més limitades si al final la veu fos del poble, no de l'últim partit que acaba d'arribar, que s'arroga aquesta força. David Altman, que és un professor de ciència política de la Universitat de Xile, ens explica que la millor manera de comprovar el funcionament de la democràcia directa és justament quan no s'utilitza. Per això es diu aquí que els millors lluïments es donen quan no la veiem, perquè és una arma que està en mans de la ciutadania per dir això que heu fet ara, institució, Parlament, Ajuntament, nosaltres, ciutadans i ciutadanes, recollim un nombre de signatures determinat i demanem que es faci un referèndum per a veure si aquesta decisió que heu pres és adequada. Té aquesta funció de, diguem-ne, pressió sobre les persones que van prenent les decisions polítiques de manera ordinària, que són els representants dels partits polítics a les institucions. Hi ha una contrapartida, una contraportada que hauríem de veure, que ens plantegen aquests autors que us col·loco en aquesta diapositiva, i diuen, escolta, és que quan jo vaig a votar en unes eleccions generals o unes eleccions locals, jo voto una llista, una idea més o menys general. Necessito un coneixement general per saber què he de votar. No necessito anar al detall. El contingut concret del programa electoral és difícil de conèixer i la gent acaba votant en funció de la simpatia o de la confiança que li pot mereixer les persones o els candidats de determinada llista. En canvi, en un referèndum, el que es vota és una decisió concreta, és un tema molt concret i requereix un coneixement més especialitzat, més profund del que caldria per una votació general. Per tant, això dificulta i senyala algun tipus de contradicció respecte de la utilització del referèndum de la democràcia directa, que ens diu que passar de l'opinió al coneixement no és fàcil, és cert. I Sartori, que és un altre politòleg italià, ens diu el pueblo tiene derecho a equivocarse, però eso no justifica que lo induzcamos al error. Bé, simplement és per situar que això de la democràcia directa és important, però que caldria, revisar-lo també, que no és la panacea i no tot. No hem de passar directament a fer només referèndums.
Hi ha alguns riscos en aquesta dimensió, banalitzar-la, és a dir, fer-la per qualsevol cosa, massa irracional, pesa més l'emoció. Si s'ha produït un assassinat o s'ha produït una situació conflictiva, la gent està amb el cor calent i llavors no es pensa massa. Convocar un referèndum sobre la pena de mort 3 dies després d'un assassinat salvatge, doncs costa de buscar el punt de racionalitat. Té un cost econòmic, òbviament, és simple. A, B, sí, no, A, B, C, és simple, no permet grans tonalitats i té un risc de ser utilitzat de manera plebiscitària, que és quan els governs demanen a la ciutadania que ratifiquin que ells són los más guapos del mundo. Aquest és un risc. Per evitar aquests riscos, uns antídots adequats són que hi hagi regles clares, que sobretot abans de la votació pugui haver un debat previ i argumentat, que hi hagi una distància temporal entre que es preveu fer el referèndum i el moment de la votació perquè es refredin els ànims i que es deixin clares quines són les limitacions i els condicionants. Hi ha matèries, hi ha temes sobre els quals no es pot sotmetre al referèndum. Per exemple, els drets humans no s'haurien de sotmetre al referèndum i haurien de quedar blindats. No es pot sotmetre al referèndum, expulsar a les persones que pertanyen a una determinada religió o a un determinat col·lectiu. Amb tot això, és possible la democràcia directa a Espanya. Com que això seria més llarg d'explicar-ho, us ho deixo per a una altra ocasió que em centraré exactament en com va evolucionar, o millor dir, involucionat, perquè anem cap enrere, la primera idea de la Constitució de 1978 i la realitat actual. Però això serà en un altre moment.